Doncs bé, a mi no m'acaba d'agradar exactament haver de parlar d'una era post-Covid, perquè el Covid segueix entre nosaltres, segueix i seguirà entre nosaltres. Sí que m'agrada més parlar d'una era post-pic, perquè ara estem en una fase de manteniment i tant de bo un possible rebrot, ja sigui local o generalitzat, no es produeixi. Tot indica que es podria produir, però tant de bo no es produeixi. I si es produís hem d'estar preparat i, efectivament, l'atenció primària ha de poder disposar d'una sèrie d'elements transformadors que són els que més o menys a velocitat de vertigen hem tingut que implementar en aquest període de crisi. Un dels primers, i per mi el més important, és l'autonomia en la presa de decisions dels directius, dels centres d'atenció primària i dels professionals de l'atenció primària. Aquesta presa de decisions ha sigut absolutament necessària per abordar nous escenaris d'atenció, no? En segon lloc, la capacitat de resolució, és a dir, els centres d'atenció primària necessiten eines que són en aquest cas diagnòstiques com la PCR, però també per planificar, com són els tests serològics, i necessiten també d'altres eines com aparells de radiografia o ecografia per diagnosticar de manera precoç l'afectació pulmonar del Covid o fins i tot centrífugues per poder fer analítiques d'urgències en un determinat moment. També necessitem, en certa mesura, una revisió dels espais i, per tant, una revisió profunda de les infraestructures dels centres d'atenció primària per poder donar resposta precisament a situacions epidèmiques en què necessites diferenciar espais d'atenció de patologia respiratòria respecte d'altres espais que no requereixen d'aquesta, diguem-ne, separació o d'aquest distanciament. Finalment, crec que una altra cosa que ha vingut per quedar-se són els canvis en els procediments de treball i de les relacions entre les persones. I si en vull destacar un és especialment el dels administratius sanitaris, que han fet un pas endavant en l'assumpció d'unes determinades funcions i de rols i que és molt important que mantinguem i que a més reconeixem. I per acabar diria que segurament es reconèixer des d'un punt de vista ciutadà i social que des dels centres d'atenció primària es fa docència molt bona, també es fa recerca i que un nou àmbit d'atenció molt important han de ser i seran les residències geriàtriques, que són els domicilis de les persones grans i que també hem d'atendre des dels centres d'atenció primària d'una manera eficient i amb una altíssima qualitat. Doncs allò que s'ha mantingut intacte dels centres d'atenció primària jo diria que és la seva essència de treball en equip. No hi ha hagut individualismes i, de fet, allò tan famós del burnout, aquella patologia individual, pràcticament ha desaparegut durant aquesta fase crítica i de crisi del Covid, entenent el burnout com jo l'entenc, i és quan aquells professionals que el tenen és perquè segurament les seves empreses no els deixen prendre determinades decisions i no acompanyen en la presa d'accions que ha de tirar endavant aquell centre d'atenció primària. Això sembla que s'hagi congelat, sembla que s'hagi desaparegut i el que ha primat és el treball en equip en la mateixa direcció. I el que s'ha posat a prova en aquesta crisi són els autèntics valors dels metges de família, en aquest cas, que són els valors de la prudència, de la lleialtat, del compromís envers la persona que atenen, no? I tot això ho han continuat fent en l'essència dels centres d'atenció primària, que són l'atenció presencial quan ha calgut. Realment els hospitals han estat fent el mateix. Un hospital que ha necessitat operar algú també l'ha operat. Un hospital en el que calia continuar donant quimioteràpies també l'han continuat donant. Els centres d'atenció primària en els quals calia continuar atenent a domicili a persones amb demència, amb persones amb insuficiència cardíaca, amb persones que necessitaven cures, això també s'ha continuat fent. Per tant, l'essència de treball dels equips d'atenció primària en els diversos àmbits d'atenció presencial, domiciliari, seguiment telefònic, atenció residencial, atenció en els hotels hospitals, tot això no només s'ha mantingut, sinó que s'ha incrementat. Doncs sí, aquesta crisi ens ha portat una nova manera de treballar en equip, amb el desenvolupament de nous rols per part de tots els professionals, no? Una de les primeres coses que l'equip haurà de tenir en compte és la incorporació de la tecnologia. En aquesta crisi hem vist noves fórmules, noves maneres de relació entre el metge i el pacient, en el que entremig hi ha estat la tecnologia. Per tant, l'equip haurà de bellugar-se, haurà de tenir normalitzada la tecnologia. Però, a més, s'hauran d'arbitrar aquelles condicions, i això ho haurà de fer l'administració, que permetin als equips ser avaluats pels resultats i no tant pels procediments o pels processos que utilitzen per arribar a assolir determinats resultats en salut. I a més, també els equips s'hauran d'organitzar de manera que puguin respondre
a les necessitats de la comunitat que tenen assignada, també utilitzant els recursos comunitaris. En qualsevol cas, el que sí que és veritat és que els centres d'atenció primària necessitarem més recursos humans, és una reivindicació antiga, però això no vol dir que no sigui menys actual. Necessitarem més metges de família perquè n'hem perdut en aquests darrers anys molts pel camí, perquè el propi sistema sanitari ha estat incapaç d'oferir condicions competitives respecte a altres sistemes sanitaris, fins i tot de la resta d'Europa. Necessitarem també més infermeres per tenir major cura de les persones i estar més a prop, sobretot i especialment en els domicilis i en les residències geriàtriques de les persones, amb un component de necessitats complexes importants, però jo voldria destacar especialment l'impuls a l'administratiu sanitari, que és un impuls que no es fonamenta solament en el fet que pot ser un element de descompressió burocràtica del sistema, no és només això, sinó que penso que l'administratiu sanitari pot ser un autèntic agent de salut. I finalment, una de aquelles coses que nosaltres, la nostra institució, la Societat Catalana de Medicina Familiar i Comunitària, defensa de fa molt temps, no només aquestes que he esmentat, sinó també la incorporació de nous professionals, de noves professions, no de noves especialitats, i en concretaré amb 3, que són especialment fisioterapeutes en primer lloc, dietistes o nutricionistes en segon lloc i en tercer lloc psicòlegs clínics, és a dir, la configuració d'un nou equip d'atenció primària pel segle XXI.